Benvinguts al tutorial Flash. Avui... Bé, això és el de gravar aquest programa que estic utilitzant per que pugui gravar la pantalla. És gratuït i això. Bueno, avui aprendrem a fer alguna cosa xula. Jo sempre dibuixo, em veieu? Ah, molt millor. Vale. Aquí tenim un personatge, veieu? I vosaltres us estareu preguntant per què he pintat blanc? Doncs perquè si canviem el color de fons aquí, doncs llavors els ulls es veurien, veus? El mateix color de fons. Vale. Això, de moment, ho farem més petit. És que encara no us he dit què aprendrem a fer avui, Mira. Farem que es mogui sol. D'aquí cap aquí. I això fa crear interpolación de movimiento. Fem, per exemple, el número el 50 i fem F6 i en aquest fotograma el movem, per exemple, aquí. Llavors, si apretem intro, faria així. I de què ens serveix això? Doncs, si volem moure alguna cosa. Ah, no us he ensenyat una cosa molt important. Si només voleu que es mogui una vegada, farem aquí un stop. Un stop al final. Llavors, anem al primer fotograma i farem un botó que es dirà play. I ho canviem de color i ho posem més gros. I ara fem modificar convertir en símbol o botón play. Vale? El tallem perquè aquí molesta i fem una nova capa i l'enganxem, pegar in situ. I ara aquí li donem l'ordre. Clip de pel·lícula, ir y reproducir en fotograma 2. Al presionar. I aquí fem un altre stop. Funciones globales, control de la línia del tiempo i stop. I ens diu que no té cap error. Vale. I ara mirem com queda això. Li donem al play i això es mou. Bueno. I ara volem que torni, no? Quan li donem un altre cop al play, doncs seleccionem tot i quan ho tenim seleccionat fem copiar fotogrames, pegar fotogrames, i això ja ho vam fer l'altre dia, així que és fàcil.
i invertir fotogrames. Vale, i ara fem aquí F6 i tenim tot això amb el botó play. Per què necessito tot això amb el botó play? Em pregunto jo. Bueno, si això quedaria així, a veure. Clar, i ara hem de donar-li l'efecte aquí. F6 i dir ir en fotograma 51, si no m'equivoco. A veure si ara va bé. No anirà bé. Vale, ja sé quin és el problema. No patiu, mira. Quan no estigui gravant és que, mira. Selecciona tot això i quitar fotogrames. Edit. Borrar fotogrames. Vale, ara era borrar. Vale. I ara hem aquest. I espero que vagi bé. No, i no surt el botó play, perquè el botó play aniria un abans. Aquí. Bueno, avui tinc molts fallos, però no patiu, això és normal. Soc principiant, O sigui, per mi, encara que això sembli fàcil, és una mica difícil, però bueno. A veure si ara va bé. Li dono el play desapareix, i torna a aparèixer. Epa, això no va bé. És que a vegades no inverteix, però aquest cop sí que he invertit. Claro, aquí hi ha un altre stop que és el d'abans. No, i aquest fotograma no serveix gens. Cortar fotograma. No, quitar fotograma. I ara aquí queda el stop. Sí. O no, doncs sí, mira. Ara espero que vagi bé. Play, desapareix i torna a aparèixer, play, epa, aquest play no va bé. Fotograma 2, no, 51. Ara ja va bé, ara crec que sí. I aquí tenim el famós joc, a veure si va bé. Dono el play i es mou. I torno a donar el play i torna. Ara va bé. I ja no surt més el play. Bueno, doncs aquí s'acaba aquest vídeo tutorial flash.